La nostra vida canvia en mil·lèsimes de segon, segons, minuts, hores, dies, setmanes, mesos i anys. És cert que apareixen molts canvis invariables i inesperats, però és evitable el fet de poder decidir el com es poden dur a terme, és a dir, podem decidir per on encaminar-nos. No obstant això, cadascú és com és i a vegades ens deixem emportar per successos que, a simple vista, semblen ser màgics i fantàstics fins que tastem el seu gust. La sensació de degustar aquestes especialitats de la vida ens permeten experimentar coses que mai havíem percebut. Un món inexistent i paral·lel que ens allunya del que és realment la realitat. L'addicció a aquestes especialitats ens fan evadir-nos, allunyar-nos i distreure'ns de la verdadera realitat. I això fa que el món real es transformi en un habitatge efímer. S'evapora a l'hora de tastar les drogues. Tot això provoca tants canvis d'humor com canvis físics i acabem pagant tots els nostres problemes amb els que ens envolten inconscientment, perquè realment ens trobem cecs. La família és el factor més important de la nostra vida i la majoria d'aquestes persones ens desitgen el millor per molts problemes familiars que hi puguin haver. A primera vista podem veure una noia amb la vista desviada i esfumada del món existent, tot causat pel món de la marihuana. Al seu costat podem assenyalar un home, el qual és el seu pare. Realment, ambdós han tingut molts problemes i mals entesos. I a més, per part d'ella, també ha tingut altres problemes a casa que l'han provocat a centrar-se en aquest món perjudicial. Era una noia responsable, estudiant i dolça, i tot va canviar. El seu pare no n'és conscient i es podria dir que la fotografia d'ell sembla mostrar un fals somriure per tal de dissimular el dolor que porta dins, perquè no sap la raó per la qual la seva filla ha canviat tan dràsticament de caràcter. Jo, Maribel Collgros, sóc defensor d'aquest pensament on el millor es troba a l'interior. Però, encara que ho negui, a tothom li agrada, jo incluïda, sentir-se guapo, sexy, elegant, apreciat i destacat entre els altres. I fins i tot, en casos, sentir-se superior. I tenir el teu moment en què et converteixes en egocèntric i avariciós, on jo soy el mejor. I qui digui que no, menteix. A qui no li agrada sentir en algun moment un piropo sobre la seva estètica? I en major mesura, si prové, de la persona del sexe contrari. És tan plaent quan l'autoestima et puja que molta gent hi està encostant busca. Són dependents d'aquesta. Sí que fiquen tant que actualment la bellesa s'ha convertit en una competició, en una obsessió. I especialment en l'àmbit femení. On es busca aquest focus d'atenció basat en la perfecció de la bellesa. Ja que és un fet molt important a la vida. Un bon cos, amb curves per agafar, però no fins al punt en què la panxa o les cuixes sobrepassin les mides establertes. Si pot ser baixeta i mona, que pugui posar talons i tatones, clar. És també molt important que tingui un cutis i una pell perfectes, sense grans ni imperfeccions. Ah, i no ens oblidem del cul. Com més dur i amunt, millor. Són tot de requisits necessaris per ser una dona, noia o nena perfecta. O almenys ser una dona, noia o nena que pugui gaudir d'algun tipus de satisfacció amb si mateixa. Sí, senyors, això és l'actualitat. Una societat que lluita per la pau i la igualtat de gènere, mentre que permet que persones, especialment dones, pateixin i es preocupin, fins i tot plorin, per una cosa tan perfecta i preciosa com el seu propi cos. I a sobre, tot ho complementem amb cada revista i anunci on apareixen les perfectes models anorèxiques, maquillades, retocades i impossibles d'igualar. Com voleu evitar comparacions? I tristament ens enganyem quan diem el físic no importa, lo bo està a l'interior. I no pas perquè no sigui veritat, sinó perquè actualment no es valoren suficient les coses que realment són valioses. I és més important un bon cul que un par de neurones. I jo m'indigno. Perquè hi ha persones que no només és que no s'hagin sentit halagades pel seu físic, sinó que s'han sentit insultades i inferiors per persones que es creuen millors. I molts cops aquestes acusacions i insults són només pel fet de no entrar en una 34, per tenir més acné que el que normalment es té, o per no tenir el suficient pit dels canals de bellesa. I per mi, això sí que representa no només un atac contra el respecte, sinó un atac contra la integritat d'aquella persona, ja que ningú és ningú per dir que qui és més guapo o més lleig,
I ningú és millor per infravalorar una persona només per un fet físic. I sí, l'Edurne, l'Angelina Jolie, la Sandra Bullock, són Barbies que, per sort seva, han sortit perfectes de fàbrica. Però no pot ser que ens comparem amb elles per descriure'ns. La naturalesa humana ens ha fet tan imperfectes i diferents entre nosaltres que aquesta mateixa imperfecta diferència és el que em fa perfecta a cada ésser en si mateix. Per tant, no importa aquesta mania i obsessió que hi ha amb la bellesa física, ja n'hi ha prou. Tu ets la cosa més preciosa i imperfectament perfecta que hi ha. Disfruta la teva bellesa, que és molt grandiosa, i sobretot disfruta la bellesa que portes dins, que és la que, quan siguis vell, et farà ser qui ets. Vulnerable. Adjectiu. S'aplica a la persona, caràcter o organisme, que és dèbil o que pot ser ferit o afectat fàcilment perquè no sap o no pot defensar-se. Quan trobes les teves mancances i et mostres vulnerable davant de la càmera, creixes i et fas més fort perquè mostres el que no vols que vegin de tu o simplement un costat de tu que no t'agrada. Que no has de canviar, ja que és el teu organisme, és perfecte, i el que has de fer és saber acceptar-ho. El self-project és una manera d'explorar-te i explotar els teus sentiments davant de la càmera. Un projecte sols on hi ets tu i únicament per tu. No necessites aprovació de ningú, ja que tu ets l'únic jutge de les fotografies, però totes les fotos són rescatables quan busques bé en elles. El fet de no transmetre un sentiment principal fa que la teva vulnerabilitat davant de la càmera creixi i pugui acabar mostrant l'obra d'art. El que realment el self busca la màxima expressió de tu en la mínima teatralitat possible. Aquí un dels meus problemes, el fer teatre i especialitzar-me davant de la càmera, ha fet que les meves relacions davant de la càmera, en principi, no intentava fer, no? Però en realitat has de deixar que els teus sentiments flueixin, els teus sentiments influeixin dintre teu i mostrar-te tot el moment quan el xas de la càmera i captar aquell moment perfecte amb la fotografia. Totes les fotografies en el procés són vàlides i cap d'elles ha de ser llançada, ja que les podem analitzar, reagafar-les. El que jo no sabia és que la meva cara tenia dos hemisferis. Els hemisferis que jo desconeixia totalment, perquè transmeten totalment un sentiment diferent a cada un. Pot transmetre felicitat, com també pot transmetre ràbia per l'altre. El self-project és una manera d'introduir-te dintre teu i conèixer-te. És una bona teràpia, la veritat, i és molt recomanable. Quan posem dues fotos, una al costat de l'altra, aconseguim que transmetin un missatge entre les dues, que parlin, que facin sentir qui les mira diferents sentiments, que normalment es veuen reflexos en un mateix. El Self Portrait Project és un projecte que t'ajuda a conèixer més a fons a un mateix i no deixa de ser tu en cap moment. Fàcil per poder treure't els nervis, emocions, angoixes que tens dintre. Una teràpia molt recomanable. Fica't a fer-te fotos davant d'un mirall abans de fer una cosa important i segurament et trauràs aquesta angoixa o aquest neguit que tens. L'obra representa el rebuig i l'obertura d'un mateix. Ens amaguem darrere d'unes masques i diem que aquestes ens representen. Però darrere cada masca hi ha una persona, un mateix. Crear el Mallorca d'esta passió va ser un dels meus primers projectes que vaig fer al batxillerat artístic i aquesta obra és l'últim. Això forma una gran connexió entre el meu principi amb el batxillerat i el meu final i el recorregut entre ell. La idea inicial va ser presentar les obres com a representació d'emocions i obertura, però la meva pròpia revelació en contra d'això va crear un problema, perquè, clar, jo no em volia presentar, jo no volia obrir-me. Era una qüestió més personal, no, jo personalment no em volia obrir cap a les altres persones que no siguin de confiança. En el moment en què em van dir que les imatges es farien servir per a una exposició, ja directament jo vaig dir que no volia fer-ho i vaig dir que això segur que no, perquè jo no vull ensenyar com sóc jo per dins a persones que jo desconec. L'expressió en la imatge és neutra i l'estampació que hi ha per sobre és una màscara que identifica només el que hi ha en la superfície d'una persona, no el que hi ha a l'interior. I per tant, aquesta forma de rebuig meva l'hem pogut fer servir per formar una obra que de veritat explica molt més de mi del que es veu.